tardes i a tots, sóc Carlota i avui aprendrem a jugar a Fast Words. Fast Words és un joc on podem treballar la nostra capacitat de comprensió i fluïdesa lèxica i va estar dissenyat per Josep Maria Oller i Dani Gómez. Amb aquest joc potenciarem l'adquisició de vocabulari en diverses llengües. El joc té dos baralles, una de lletres i altra de frases de temes concrets. Les frases estan en castellà, anglès, francès i portuguès. Per jugar a aquest joc, col·locarem cap per avall al mig de la taula la baralla de cartes de temes i l'envoltarem amb 8 cartes cap per dalt de lletres. A la de 3, li peguem la volta a la primera carta de la baralla de temes i tots alhora, sense ordre de joc ni torns, haurem d'intentar dir una paraula que continga una o més de les lletres que encara envolten a la carta del tema. Quan ja tens una paraula, la dius en veu alta i t'emportes les cartes de les lletres que conté. Per exemple, el tema és «està fred». La paraula pot ser «frigorífic» i t'emportes la G, la F i la O. Ja no podràs dir més paraules en eixa ronda. La resta de persones poden continuar intentant dir una paraula que continga lletres de les cartes que queden, com per exemple «gel». Quan ja no queden cartes o només queda en joc una persona, la ronda finalitza. Per a jugar de nou, descartem totes les cartes que hagin quedat de la ronda anterior, inclosa la carta de tema. I comencem de nou. Però aquest joc pot ser encara més educatiu. Podem utilitzar-lo per aprendre paraules senzilles d'altres idiomes. La baralla de temes mostra el tema en 4 llengües diferents: castellà, anglès, francès i portuguès. Si volem jugar, per exemple, en anglès, però no volem que apareguin les frases del tema en les demés llengües, podem introduir un element en el joc que haurem de fabricar nosaltres mateixos. Consisteix en un requadre de cartolina o paper de la mateixa mida de les cartes, amb un espai retallat al mig a l'alçada del tema en la llengua escollida. Si volem transformar el joc en cooperatiu, podem fer servir el mateix model. Però ara, totes les persones formaran part del mateix equip, que haurà d'intentar endevinar la paraula entre totes. En aquesta variant, els punts que s'enduran els jugadors i jugadores seran les cartes que queden per descobrir. Si totes les cartes han estat mostrades, podem donar uns 20 segons per encertar la paraula i atorgar un punt de gràcia en cas que finalment siga encertada. També podem jugar amb el material del joc d'altres maneres. Una forma que ens ha funcionat en els nostres tallers és dividir el grup de joc en dos equips. En aquest cas, l'educadora o educador trau o pot triar una carta de tema que ensenya als dos equips. Abans de començar, tria en secret una paraula concreta sobre aquest tema i busca les lletres en la baralla. Quan ja les té, les mescla i comença a mostrar-les una per una als dos grups. El primer grup en endevinar la paraula s'endú una de les cartes de lletra com a punt, i tornem a repetir el mateix sistema fins que un grup tinga 4 o més punts. Una altra variant del joc seria paregut al tradicional joc del penjat. En aquest cas aconseguíem decidir fins a 3 paraules del tema amb el que es jugarà, cercar-les entre les lletres i col·locar-les ordenades cap per avall. Quan siga el torn d'una persona, aquesta pot dir una lletra, que pot ser una consonant o una vocal. Li donarem la volta a les cartes de dita lletra que hi hagi a les 3 paraules. Després té l'oportunitat d'endevinar les 3 paraules seleccionades. En cas que en dir la lletra aquesta no estiga present, simplement passem de torn a altre jugador. Podem fins i tot donar-li més interès si fem que per poder dir una lletra, el jugador o jugadora prèviament hagi de contestar una pregunta relacionada amb el tema en qüestió o qualsevol bateria de preguntes que tinguem preparades sobre temes que ens interessa treballar. Com podeu veure, amb aquest material podem dissenyar moltes mecàniques que ens poden servir per aprofundir en l'assoliment d'un vocabulari concret. I també és una eina molt interessant per aprendre nous idiomes. També ens permet aprofundir en el coneixement del grup i introduir de manera receptiva temes que s'interessa tractar com a educadors. Fins així el joc d'avui. Gràcies per tot, salutacions i ens veiem en el pròxim vídeo.